Jo sempre dic que la inversió del català a l'escola ha servit per fer escriptors, no per fer lectors. La major part de gent que ha sentit interès per la llengua s'ha posat a escriure. En un país normal, doncs la gent, a part de penjar banderes, doncs ha de comprar llibres també, i ha de comprar diaris, i ha de fer coses, i ha d'anar als recitals de cançó, i ha d'anar al teatre, i ha d'anar al cinema quan en fan una pel·lícula en català. Jo m'he trobat amb la meva dona en el Cine Verdi un dia amb una pel·lícula en català, ella i jo sols en el cinema. Intentar fer una quantitat extraordinària de professionals que no es pugui guanyar la vida, ja no són professionals, no? És que jo no he volgut ser professional mai. Jo sí, home. En literatura no. No, perquè me sentiria que faig una feina. I quan escric que no és una feina, és una passió d'una altra història. I clar, ja és una feina apassionant. No, ja he fugit de la ser professional, de dir. Jo crec que quan fas un llibre, un article, te l'han de pagar, això sí, te l'han de pagar. Per això jo vull viure de l'escriptura.